han estat els pirates que s'han trobat ja en totes les tropes cristianes, per dir-ho de qualque manera, dels pagesos i pageses, a punt per lluitar. I aquesta lluita, aquesta primera batalla que se du en esport, cada hora baixa d'Espiró, és, ho veus, aquestes imatges on aquí no... Ja pot ser, amic, que si ets cris, que si vas de pagès i tu ets serraí, no hi ha res a fer. Sí, les cròniques diuen que ja des de dia abans ja se sabia que hi havia una flota turco-algeriana que estava rondant per les costes de Mallorca. El que no sabien és ni quan ni on pegarien el salt, no? De fet, aquesta batalla que se celebra en el port de Sella és un dels exemples d'una cosa que no va ocórrer. I el port estava més o menys defensat, hi havia una torre de defensa i, per tant,